Sí, bueno, sabíem com són els equips de García Pimienta, ja el coneixem de fa molt de temps, i bueno, crec que l'important és que estem en el camí correcte, estem en un procés on hi ha hagut molts canvis i l'equip està donant-ho tot a cada partit i a cada entrenament, i crec que a poc a poc es van venir coses i és el camí correcte. Bueno, sí, al final hi ha coses que ja sabíem, però d'altres que evidentment doncs, el míster ha volgut marcar molt, molt ràpid i molt clar, i bueno, penso, repeteixo, que estem en aquest procés i que anem per bon camí. Sí, no només avui, sinó tot el que porta de pretemporada. És un jugador que ja va venir alguns entrenaments l'any passat amb nosaltres i crec que té un nivell altíssim. És molt jove, li queda molt per aprendre, però crec que té un futur molt brillant. Bueno, que fem pressió alta, crec que ja es comença a veure que l'equip vol ser protagonista i això passa perquè el rival tingui la pilota i llavors, bueno, que siguem agressius, que anem endavant i que siguem valents. Sí, és normal, repeteixo, és un procés. Portem molts entrenaments a sobre, estem fent dobles sessions, al final per aconseguir conceptes nous els has de treballar, tens que dedicar-li moltes hores i ja et dic, estem en aquest procés on tot just és el segon partit, però crec que les coses que estem veient i que estem mostrant dins del camp són molt positives. Tots sabem de la cantera que tenim i crec que és un entrenador que aposta per ells, que els apreta, que vol treure el màxim rendiment de cada un dels jugadors de la plantilla i ja et dic, els que estan aquí amb nosaltres són perquè s'ho estan mereixent. Queden molts dies, evidentment són situacions excepcionals, però s'han de viure i al final tots som professionals i crec que cadascú dedicant-li el màxim d'hores a la part que li toca és l'única manera que un equip funcioni i crec que s'ha sigut exemplar per a tots.